Notícies en xarxa. Informació al detall. Doncs ara sí, com deia, repassats els titulars i les 4 qüestions, els 4 breus que cada dia hi afegim, obrim Connexió Territorial, connexió que cada jornada fem amb ràdio i televisió local del país per aprofundir, per entrar al detall d'una de les qüestions que marquen les notícies, l'actualitat del territori. Avui anem fins a Olot, fins a la capital de la Garrotxa, perquè allà 3 alumnes d'un institut, l'Institut Bosch de la Coma, han desenvolupat una aplicació mòbil que ajuda les persones invidents a fer memòria, a recordar aquells records més presents, més significatius de la seva vida. Per conèixer exactament què és el que fa aquesta aplicació i com l'han pensada, saludem a Joan Manuel Robles, des d'Olot Televisió. Joan Manuel, bon dia. Hola, molt bon dia. Escolta'm, explica'ns perquè tothom ho entengui, exactament com funciona, què és el que fa aquesta aplicació mòbil. Doncs aquesta aplicació mòbil és un sistema a través del qual es pot tenir una memòria sonora. Què vol dir això? Molts, quan tenim o guardem l'entrada, per exemple, d'un concert on hem assistit, o l'entrada d'una funció de teatre, retrobem aquell element, aquella entrada, i ens venen records, no? Perquè això fos possible amb les persones invidents, la mare d'un nen cec d'Olot doncs, va tenir la idea de proposar a l'Institut Bosch de la Coma, al Departament d'Informàtica, una aplicació a través del qual el seu fill també pogués tenir aquests records. Com es fa? Doncs amb uns adhesius es passen pel mòbil amb la instal·lació d'aquesta aplicació i de forma sonora fa reviure el record vivencial a la persona invident. No està gens malament, Joan Manuel. Crec que val la pena subratllar que estem parlant d'alumnes d'institut, els que han tirat endavant aquesta aplicació. Exactament. La mare del nen invident es va posar en contacte amb l'Institut Bosch de la Coma, que a través del Departament d'Informàtica va fer aquesta proposta oberta que la van recollir 3 alumnes. Kevin Costa, Eduard Coromines i Adrià Llongarriu són les persones que han dissenyat aquesta aplicació que funciona amb el sistema NFC, comunicació de camp proper. És un sistema molt similar al que es fa servir amb les targetes de crèdit més noves, que només passant la targeta per una banda magnètica es pot fer el cobrament del pagament. De la mateixa manera, amb el mateix sistema, s'activa aquesta aplicació per recuperar aquest record sonor. Feies referència al Departament d'Informàtica d'aquest institut perquè és justament el que ha promogut aquesta investigació, aquesta aplicació mòbil. Si et sembla, Joan Manuel, saludem justament al cap del departament, el senyor Marc Nicolau Reixac. Molt bon dia. Bon dia. Ens podria explicar com ha millorat la vida d'aquest nen invident i a través del qual, podríem dir, va començar tota aquesta història? Bé, miri, segons la mare em comentava justament dijous passat, va tenir una gran emoció perquè el seu fill, per primera vegada a la seva vida, ha pogut revelar les seves primeres fotos on apareix ell, ja que fins ara sempre la mare o algú proper seu li havien explicant tot el que havia de fer, i a partir d'ara el nen podrà ser ben autònom en aquest sentit. Li dèiem al Joan Manuel abans que val la pena subratllar que estem parlant d'una investigació, d'una aplicació mòbil que s'ha desenvolupat en el marc d'un institut, no en un gran laboratori, no en un gran centre de recerca, sinó que ho han tirat endavant 3 joves d'Olot. Imagino que la satisfacció del cap del departament d'aquest institut ha de ser a hores d'ara i amb el resultat i sobretot el que li ha explicat la mare d'aquest nen invident, més que satisfactori, no? Sí, bé, no només meva, sinó de tot l'equip de professors, evidentment, i de l'institut en general, és satisfactori. I val a dir que en els instituts, sobretot en aquest cas que és de formació professional, els estudis en què s'ha realitzat el projecte, és un dels objectius, de poder donar resposta a allò que les empreses, sobretot, i si dona el cas com ha sigut aquesta vegada, hi ha una necessitat per cobrir, és el que ens devem, en algun sentit.
Quin recorregut pot tenir aquesta aplicació, ara que ja sabem que funciona i que el resultat doncs, és més que bo pel que els ha explicat a vostès la mare d'aquest noi invident? Quin recorregut pot tenir per ajudar sobretot a d'altres persones, o traslladar-lo a l'àmbit empresarial directament? Sí, miri, per exemple, doncs, en un museu podria doncs, situar-se aquests diguem-ne, etiquetes adhesives que tenen el xip que s'anomena NFC. Es poden situar cada un d'uns quadres d'un museu, per exemple, i qualsevol que visiti aquell museu passant el dispositiu mòbil per sobre pot tenir una descripció sonora d'aquell quadre, o bé, fins i tot en text, també, dona la possibilitat a l'aplicació. També en un supermercat, en el cas també enfocat a invidents, doncs podria descriure el preu, la data de caducitat, quin producte és. No sé, per temes turístics també, doncs podria haver-hi aquestes etiquetes en diferents llocs d'una ciutat i poder doncs, passar en el mòbil doncs, com si fos un guia turístic. L'aplicació mòbil podria fer de guia turístic. Per tots aquells doncs, interessats o que els hi hagi sonat bé aquesta música, que es puguin doncs, veure beneficiats d'aquesta aplicació. Des d'aquí la recomanació. Tenen 3 joves a Olot, a la capital de la Garrotxa, que han estat capaços de tirar endavant aquest projecte i disposats a ajudar a més persones. Joan Manuel, no sé si des d'Olot vols traslladar també alguna pregunta aquí al cap del departament. Sí, molt bon dia. Bon dia. Sí, justament a hores d'ara, totes aquelles persones que ens estiguin escoltant que pensin que pot ser una bona aplicació, preguntar-li si està oberta, per a quin tipus de suports de moment, com es pot descarregar. Sí, es pot descarregar des del Play Store d'Android, per dispositius Android de moment, i en principi està oberta, tot i que els nois, doncs, esclar, voldrien recuperar una mica la inversió que han fet, i per tot allò que sigui un ens públic, com he dit, per exemple, podria ser un ajuntament o fins i tot un museu, etc. S'han de fer algunes adaptacions per poder funcionar, diguéssim, amb continguts públics. Ara, de moment, funciona per continguts privats que cada usuari es crea. És a dir, per ser totalment públic, que un museu creï continguts i tothom els pugui, diguéssim, escoltar, doncs encara s'hauria de fer una petita adaptació. Cal una empenta final perquè el projecte acabi rematant amb èxit, tot i que ja és molt bo i útil, com hem explicat avui. Marc Nicolau, moltíssimes gràcies per atendre la trucada de la xarxa. Molt bé, vosaltres. Que vagi bé i felicitats. Fins una altra. I agraïm també al Joan Manuel Robles i a Olot Televisió que avui hagin participat de la Connexió Territorial. Joan Manuel, fins una